Els meus pares tenen un origen andalús i em dolen l'ànima quan escolto segons quins arguments i la meva pregunta és la següent. Qui creu que ens ha robat més? El treballador andalús que cobra el PER o el senyor Jordi Pujol? Que els impostos que paguen tots vostès no reverteixen en la qualitat de vida dels ciutadans que hi tenim dret. I és veritat que hi ha comunitats que amb aquests diners paguen mobles i renovació de mobles als seus habitants. La frase que acaba de fer ara provoca confrontació entre pobles d'habitat, Els diners que arriba aquella comunitat els administrarà autònomament, com fa Catalunya. No? Això no va de confrontacions entre territoris. Em pot respondre qui ens ha robat més, el poble espanyol o el senyor Jordi Pujol?